definiría como una manera de vida en comunidad. Aunque no vivimos en comunidad. Pero bueno, en proceso. yo siento que nosotros hacemos comunidad dentro de cada uno, dentro de uno mismo, y que eso ya se da de manera natural la vida material. O sea, que puede ser que vivamos aquí juntos, esa es la ilusión, pero ahora mismo la estamos haciendo dentro de nosotros. Y sí que como consecuencia ya todo lo demás también viene. El eco viene después con todo lo demás, para nosotros viene después, pero está en el respeto y en la conexión con la tierra y con la naturaleza. Pues clar, les formes són diferents. Sí. Perquè la base seria la part eco, seria la part emocional i de treball intern. Aquesta seria la nostra part eco. I aquest és l'objectiu màxim, no? Sí. En què? Despertar-se. Sí, anar netejant també les emocions i els conflictes. I en la relació amb els altres són com miralls, no? On pots veure coses teves que tens. Mira, concretament, un vol anar a la dreta i l'altre vol anar a l'esquerra. Què passa? Què fem? Doncs això és un gran treball. Sí. Què m'ha passat a mi? Perquè vull anar a la dreta quan tu vols anar a l'esquerra. Alhora és el que es diu una comunitat intencional. Això és el concepte, no? Doncs és amb la intenció de fer comunitat i no solament amb més gent, sinó també a nivell individual, no? El que es diu, així comúment en el món de la teràpia o emocional, es diu la comunitat interna. Que això vol dir conèixer-te tu a tu mateix una mica més i saber una mica els teus mecanismes de defensa, de reacció, perquè tu també poguessis avançar en el teu desenvolupament personal. Venim un cop cada 3 mesos tots a Bilbao i bueno, passem un cap de setmana així d'autovivència i també ens reunim. Facilitadora. Facilitadora. Sí. Vol dir que davant d'un conflicte, davant de l'adversitat, podem tenir una referència molt directa, no? I una mica és un consens entre tots, no? Però si la persona ja té aquesta disponibilitat i il·lusió i ganes, doncs ja es posa en aquest de cap una comissió i els altres ajudem. Sí, bueno, el tema és enfocar-nos també en les necessitats de la finca i del grup i després amb això veurem què és urgent o què no i si fa falta fer una comissió com tal o si segur que podem fer de manera individual algú, és el responsable que ho fa.